Des de Convergència i Unió nosaltres la prioritat segurament que ens guia en un futur govern serà reactivar l'economia del nostre país. Creiem que la principal solució a la situació actual no és tant potser penalitzant aquells que han pogut crear la crisi o en tot cas iniciar-la, però que poden crear riquesa i llocs de treball, com passa per motivar a la millora, per exemple. I sé que això potser no agradarà a molts d'aquí, però jo penso que he de ser valenta i que he d'exposar realment el que nosaltres defensem. Com els deia, millorar, per exemple, el sector productiu. Per nosaltres, la creació, en diríem, responsable d'aquesta riquesa a l'exterior també és desenvolupament i, per tant, la presència del sector productiu a l'exterior també la reconeixem o hauria de ser reconeguda com una font de desenvolupament tant intern com extern. Nosaltres creiem que sensibilitzar i motivar l'empresariat o fins i tot invertir per tal d'ajudar al desenvolupament industrial empresarial, és a dir, treballar realment i amb rigor des del govern la responsabilitat social empresarial. Des de Convergència i Unió volem assolir el 0,7 el 2015 i treballarem perquè així sigui. Encetarem quelcom que hem trobat segurament a faltar, que és un debat global amb tots els sectors implicats, tots i cadascun d'ells, per arribar al consens de quin ha de ser el valor de càlcul del mateix. Però si en un futur Convergència i Unió governa, caldrà veure també, i aquí també els vull ser sincera, quina és la situació real de les finances de la Generalitat. I aquí no vull amagar el cap sota l'ala. Cal agrupar i treballar les polítiques públiques de cooperació al desenvolupament, pau i drets humans des d'un sol organisme i no com si fossin departaments estancs. També la reducció de l'estructura governamental i, com vostè molt bé diuen, seguint o abogant per la concentració de les polítiques de pau, desenvolupament i drets humans, influirà a augmentar aquests recursos cap a la cooperació finalista. Els catalans som doblement solidaris, no només amb els nostres impostos, per dir-ho d'alguna manera, intervenim en l'AOD catalana, sinó que nosaltres, i em sembla que això no sé si les xifres les porto bé, però pràcticament un 20% de l'AOD espanyola també és fruit d'aquesta solidaritat fiscal que tenim els catalans. Respecte al deute extern, dir-los ràpidament que, com saben, la llei del deute extern va ser impulsada, proposada políticament, inicialment per al grup parlamentari de Convergència i Unió al Congrés espanyol. En Carles Campuzano, en Lluís Recoder en són una referència a aquesta lluita. Clarament ha dit que condiciona una millora substancial de l'ajuda al desenvolupament i de les polítiques socials a obtenir un nou sistema de finançament per a Catalunya que seria o hauria de ser similar al que tenen en aquests moments el País Basc i Navarra. Fins a quin punt, o digueu-me mal pensat, fins a quin punt no estem posant una pantalla o un objectiu pràcticament assumible com a excusa de que en cas que no hi arribem tenir un lloc aquí a atribuir les culpes de no haver pogut fer el que ens comprometíem a fer. Un finançament en el qual els catalans puguem decidir com volem distribuir la nostra riquesa, deixin-m'ho dir així, doncs segurament serà molt més útil per la cooperació. Si Convergència i Unió governa en un futur, els garanteixo que la cooperació governamental no anirà en detriment de la cooperació i iniciativa d'altres actors, és a dir, de la societat civil. Ben al contrari, creiem en la societat civil com a principal motor d'aquest sector i és per això que és essencial simplificar, per exemple, els tràmits inicials burocràtics per aconseguir ajuts.